que m'agradaria transmetre-les lo important que és respectar i cuidar la gent gran, perquè la gent gran són font de sabidoria, coneixements, i això pot ser molt positiu pel jovent. Cal tenir en compte la seva autonomia, la seva independència. Vull dir, com respectar-los? Prestant-los atenció, escoltant-los quan els expliquen les seves històries, les seves batalletes, vull dir, les seves opinions. Ser pacients, perquè en aquesta edat ells van molt més lents. També cal valorar la seva autoestima. I per acabar els diria als joves que valoressin i reconeixessin a la gent gran el rol que han fet a la família i a la societat. Res més.